Bé, el context de la crisi ha afectat i molt a la prevenció, i no només a la prevenció, sinó també a l'assistència pel VIH. Des de la desaparició dels pressupostos generals de l'Estat, de les partides que es transferien a les comunitats autònomes, de manera finalista, a més, per la prevenció del VIH, fins a les retallades que el mateix Departament de Salut ha hagut de fer, malgrat l'esforç que han fet per compensar aquestes partides que no arriben ara a les comunitats autònomes, han posat algunes ONGs gairebé a la vora del col·lapse. Això vol que la temença nostra, de fet, és de cara a l'any que ve, quan en realitat ja no es podrà comptar no només amb les partides que provenien de l'Estat central, sinó ni tan sols amb els remanents que la Generalitat ha fet servir per suplir aquesta manca de pressupost que es tenia. Realment estem en una situació complicada que caldrà veure com es resol. Bé, jo no parlaria de relaxament de conductes perquè, de fet, no tenim cap evidència de que s'hagin relaxat. Jo no ho enfocaria així. Jo, al contrari, ho enfocaria, encara que soni una mica estrany, per la part contrària. Els homes gais, el primer grup afectat en aquest moment per l'epidèmia del VIH, estan fent un gran esforç per intentar no infectar-se en un context on la prevalença i la probabilitat d'infectar-se és molt elevat. És a dir, que si parlem de relaxació en quant a l'ús del preservatiu, jo no ho diria així. El preservatiu es fa servir molt, i els homes gais, els homes que fan sexe amb homes, realment estan fent un esforç molt, molt important. El que passa que el context en el que es desenvolupa la seva sexualitat, hi ha una probabilitat molt elevada d'infectar-se. El 100% no el tindrem mai. Els homes gais fan servir preservatius, però els determinants de la infecció els hem de buscar en altres llocs, no només en una relaxació de conductes, sinó en el retard diagnòstic, és a dir, el temps que tarda una persona infectada a tenir la càrrega, a ser diagnosticada, i a tenir la càrrega viral indetectable per tal de no poder transmetre el virus a ningú més, siguin quines siguin les conductes que adopti. De fet, fins ara la prevenció s'ha centrat molt, sempre, en els aspectes conductuals. Per sort, des de fa un temps cap aquí, tenim altres elements que estic convençut que en un futur immediat començaran a tenir un impacte en la prevenció del VIH. Pel que fa a les dones lesbianes, afortunadament, l'evidència epidemiològica ens mostra que no hi ha incidència. Personalment crec que als inicis de l'epidèmia, quan no estaven gaire ben descrites les vies de transmissió, es van donar missatges ben intencionats, però que al final gairebé anul·laven la sexualitat. Fins i tot es deia que per tenir relacions sexuals entre dues dones havien de fer servir mesures protectores. Jo penso que fins i tot el Centre Europeu pel Control i Prevenció de les Malalties, la relació sexual entre dones no la té categoritzada com una via de transmissió, cosa que és absolutament evident pel que fa al sexe anal entre homes. Personalment penso que el debat del VIH el que no hauria de fer és eclipsar altres reptes i altres mancances en salut que és evident que afecten les dones lesbianes o que les poden afectar, i que poden quedar descoberts, desatesos, vull dir, pel fet de centrar-ho en una epidèmia que fins ara no ha donat incidència. Està clar que una dona lesbiana, en tant que dona, òbviament que es pot infectar en relacions sexuals amb homes o per qualsevol altra via, això és evident, però penso que no podem de cap manera convertir en un grup, diguem, exposat a un grup de població que realment no ho ha estat al llarg d'aquests 30 anys. Bé, el VIH el que ha fet, això s'ha dit moltes vegades, és treure el millor i el pitjor de tots nosaltres, és a dir, el millor en quant a solidaritat i el pitjor en quant a rebuig. És cert que alguns estudis i alguns indicadors mostren que encara moltes persones VIH no serien ben rebudes en l'àmbit laboral o en altres aspectes de la vida, però també és cert que el fet de que ara tinguem l'evidència de que el tractament funciona com a prevenció, és a dir, que quan una persona està diagnosticada i ben tractada, amb un bon tractament, deixa de ser infecciosa, això ha de tenir algun impacte a llarg termini, espero que més curt que no llarg, però en l'estigma i en la visió que es té de les persones VIH positives, és a dir, quan la societat prengui consciència que una persona VIH positiva que fa tractament no és infecciosa, sigui quina sigui la conducta que mantingui, penso que això haurà d'acabar impactant. El que sí que és cert és que
al parlar tant d'estigma, i no penso que no se n'hagi de parlar, moltes vegades les pròpies persones afectades doncs ja assumeixen una automarginació o un autoestigma que afecta molt severament la seva autoestima. I per això confio que el fet de poder viure a partir d'ara d'una manera més normalitzada com a persones i també la seva sexualitat, gràcies a que els tractaments antiretrovirals han demostrat que una persona deixa de ser infecciosa quan fa tractament, i això no pot rebatre ningú, ha de tenir un impacte, per descomptat, en la pròpia autoestima i també en la visió que es té de les persones seropositives, que fins ara se'ns ha tractat com a vectors de la infecció.